L'any 1879, el comte de Bell-lloc va publicar una descripció força completa d'aquest monument. Creia que es tractava del cromble que envoltava un sepulcre megalític destruït i aquesta informació va ser repetida sistemàticament per altres investigadors. Actualment es considera que el sepulcre central no va existir mai i que en realitat seria un cercle de pedres al voltant d'un menhir central. Avui el conjunt el formen tres menhirs que es conserven drets i clavats segurament al seu lloc original. La resta són vuit pedres ajagudes entre les senceres i els fragments, ja que els picapedrers hi van intervenir. A manca d'excavació arqueològica, que no s'ha fet mai, hem de suposar que el cromlech va ser construït en el període d'implantació del megalitisme a la zona, durant el neolític final i el calcolític, és a dir, entre el 3400 i el 2200 abans de Crist. Un cromlech és una construcció prehistòrica de pedres dretes que formen un cercle. Es relaciona amb cerimònies rituals vinculades a l'astronomia. A Catalunya, els cromlechs són estructures inusuals. Tan sols se'n coneixen dos més, el de la Pedra Gentil de Sant Climent Sescebes i el recinte menhir dels Estanys I de la Jonquera.